Un any més, xocolateries i pastisseries s'omplen de mones de Pasqua. La festivitat ha anat canviant i no només hi ha pastissos amb decoracions, sinó que cada cop hi ha més varietat de mones i molt personalitzades. I la tendència va a l'alça. Si més no, a casa nostra cada vegada se'n fan més, però més variades. Abans poder era més la mona de mantega i ara poder és més el sàcer o la de nata o la de trufa i es fan molt personalitzades a la mida que vol el client. Les comandes ja estan preparant-se perquè la gent tingui el dia 1 d'abril la seva mona a punt. En principi són els padrins qui per tradició regalen la mona, però cada vegada hi ha més avis o altres familiars qui la regalen. Unes 600 o 700 mones, eh? Sí, entre de tot tipus, n'hi ha de mantega, de xocolata, les de rovell d'ou, que en diem de iema. Hi ha des de les clàssiques mones amb ou i les plomes, pastissos en el que s'incorpora un ou de Pasqua i les figuretes amb diferents temàtiques. Una de les mones més encarregades és la de la Barbie, però els animals, les pilotes d'esports i dibuixos animats també s'han venut. Un millet, dos... Que eren pollets, allò? Sí, tres pollets. Dos pollets i un ou. Exacte, després tres plomes. Les plomes i els pollets hem petits. Hem pensat que hi hagués un detallat per cada nit, saps? Yeah. Bueno, de la meva neboda li agrada molt el bàsquet i hem agafat de bàsquet. I de què de bàsquet, què heu agafat? Bueno, hem agafat la pista de bàsquet amb les figuretes d'espejam. Mantega, fruita o crema són els ingredients que complementen aquests pastissos per donar un toc de dolçor a la Setmana Santa. Els vallesans i vallesanes ja han encarregat la seva mona per celebrar en família la festivitat, que deixa enrere la Quaresma i posa punt i final a la Setmana Santa.